Què mengem avui? Vinga. Joan, Ei, salut. i la teva? Dóna-me-la. La teva, la teva. Bueno, salut, eh? Salut. Per demà. Salut. Hola. Gràcies. Vinga. Salut a pica. tots. La pica. Una bona pica. Gràcies. Perquè puguem disfrutar amb salut molts anys. Bueno, ja anem a carregar piles, no? Vinga, Ara, gràcies. demà serà molt durillo, això. El Joan m'ha dit que passava davant Josep Maria. Saps per què, no? Sí. Acabarem a Andorra, no? Això Si sí. no ens perdem. Ara tenim costum sempre d'acabar tot a Andorra. Que éreu contrabandistes l'altra vida. Jo crec que sí, ara ho tenim. Algú us passa allà. Tant fot, dels estimes igual. Oh, i tant. Sí que demanaré per ells. Perquè portar bona llum és important, eh? Important. El Joan ja ho sap. Eh, Joan? Sí. Una bona llum al vespre. Per salvar-me. Vinga, va. Ostres, hem de guardar l'escau, carreu-li i ja està. Doni l'aigua. Aigua? Ja la porto. Anda. Te la carreguis? Em bec una mica o què? Ah, el que tu Sí, obre'ls, jo en veuré una mica, sí. Home, per aquesta l'aigua del d'allò, del Toni? Si li veiem l'aigua no en Ah, no, em pensava que te l'emportes tota. No, em pensava que deixaves alguna cosa aquí. Tot això m'ho tinc que endur? Quantes em portes? Jo m'enduria, Toni. Ah, que són petites, no? Clar. N'hi ha una d'oberta ja, per això. Ah, vale. No, li he tirat el got, agafa-la també. També? Sí. No, a veure si ho he begut, tampoc no passa res. Això és quedat. Bueno, sí, és molt bé. Bueno, Jordi, Digues. enhorabona. Fas la primera, aviam si la fem. Era com va la cosa. Bravo! Això és el paradís! La pica ens espera, eh? I tindrem un dia. Molt bo, molt bo. Pujarem la canya, canviarem la canya... Bueno, Toni, què et sembla això, tornar aquí? Molt bé, molta il·lusió. Brutal, El paraís, el paraís. Hòstia, que maravilla. Sembla mentira, eh? Però trobem bon dia. Bueno, és que tu... És que això és el cel, no? Això és que estava escrit. Estava escrit, no? Avui havia de fer bon dia. Josep Maria, tot a punt, no, ja? Endavant! Vinga, Toni, endavant! Vinga, joven, endavant! Sobretot la cadena no l'ha de deixar mai. Mai. Que rellisca. Sí, No relliscar per això, per això tenim el nas per al fons de la cadena. Jo, aquesta cadena no deu fer gaires anys que hi és. no massa, potser fa 3 o 4 anys. L'havíem baixat. Aquí a fons de les arrels i avall. Aquesta cadena és miraculosa, eh? Home, la veritat que trobo això aquí... Gràcies a la cadena, tio. Perquè si no, Hòstia, tal com està tot no això... veus res, aquí te vas a l'abismo. D'esquena. Vale. Era per allà, el camí és per allà. Sí, era per... allà, eh? Sí, és cap allà. Toni, el camí és per allà, va ser per aquell costat. No t'ha quedat bé No queda paral·lel. Hòstia, Tero, però que... Ja, està per saber. Que els has anat tirant un amunt o dos en dos? De dos en dos els ha tirat el tio. Collons, tu, I li cau tu. així. No m'estranya que siguis un artista en tot. És que el tio és un artista, eh? Mira, pel senyor Jordi, pel senyor Joan, I meu. i apa. I el pixapins. Sí, tant, collons. Vale. M'agradaria a mi saber fotre aquests quatre. Ara al tanto també, eh?
Jordi. I jo tinc un valor que arriba a tindre aquí, Home, Home, aquí podríem Collons, tu. dormir tota la nit i estaríem de collons, Clar, però això és una... Què és això? Te podria tenir mastallones per fer el vermut. Estàs fet una llebre, tio, eh? I a sobre, el que no sé què, que tinc panxa, que no sé què, que cojones. No, que té panxa no vol dir que no tingui cames. Sí, bueno, però els arrossega les panxes, tu. Bueno, què volies, tu? Que tingués panxa i a sobre no l'arrossegués? No, però Ara, hi ha gent que no ho pot arrossegar. Ah, bueno, però jo tinc 10 quilos més que quan venia, Tinc els collons. No, aquí veus tu, amb És que aquest no surts, home, i a més ho tinc... Hosti, no, tot ple d'aigua. Necessito l'impreparabris, tu. què necessites? L'impreparabris per les ulleres. Anem a menjar alguna Bueno, escolteu, això és acollonant, tio. No direu que això no és el paradís. I tant, i tant. Estic d'acord amb tu, això és el I a paradís. més ens plou. Tu t'imagines lo divertit que és això? El Tonya porta els ous mullats i tot. Però ben mullats, És el paradís, només falten les 7.000 verges. Vols dir que són 7.000? Bueno, això Bueno, 5.000, bueno, Això li van explicar a Josep Maria, tu. 20. A Josep Maria no sé quantes li van... El Jordi aquí està fent una oració, no? Sí, estic aquí mirant. És un creient total, tu. Mare que ho va Senyor, que pari de plou. No plogui més. Tres hores 12 portem. Distància 6 quilòmetres. Exacte, 6. 6 quilòmetres. I has dit 60... escalfant motors una altra vegada. Passa. Aquí ara estem al coll del Sollo, a l'altre costat, fot un vent que t'hi cagues, i almenys aquí ara... Josep Maria, que no baixes? Molt bé, vine aquí un moment a la càmera, fes una mica de resum. Què et sembla? Com va això? Vaig una mica a la mà de les sales d'aquest pell. I a veure si m'ha fet una mica d'escalfor. Mira, seu aquí. Pues, què aprofitem si no portem guants? Mitjons. Ben fet. Seu aquí, seu. Seu aquí. Seu. Digue'm, Bueno, Joan. escolta. Bueno, què et sembla aquesta? Home, són d'aquelles que a nosaltres ens agraden, no? De les muntanyes autèntiques. Però no neva. Quina llàstima.
Que content el Jordi, Però bueno. ves rat que has nevat una miqueta, per una mica de Nadal. Déu-n'hi-do, jo en cinc de més ara, perquè escolta, m'han passat ara un fred pujant. Hosti, Bueno, pujant, no, quan hem arribat al coll, Collons, quin vent. què hi podíem tenir? 80 per hora, gas? Déu-n'hi-do, Jo he tingut que parar i fotent... Mira, jo m'he posat un moment quan ja he arribat a la coll, que m'he Sí. posat mirant avall, així Així, obert, però... així inclinat, tu, Ja. sense caure.